Les obres de millora dels patis de les escoles Salvador Espriu i Granularius de Granollers, guanyadores de la segona edició dels pressupostos participatius del mandat 2019-2023, continuen avançant. Quan falten unes 3 setmanes per l'inici del curs escolar, aquest és l'aspecte del pati dels cedres de l'escola Granularius. En aquest espai destinat a primària, l'objectiu és naturalitzar l'entorn, eliminant el terra de ciment i la tanca dels xiprers. També s'està anivellant el terreny i es col·locarà una nova escala més ampla per fer més accessible les entrades i sortides al pati. Tot i que el que més agrairan els alumnes serà el circuit d'equilibris de fusta i altres estructures de joc. Pel que fa al pati d'educació infantil, també augmentaran i es renovaran les estructures de joc. D'altra banda, a l'escola Salvador Espriu també es proposa transformar l'espai per generar noves oportunitats educatives i naturalitzar l'entorn per fer-lo més saludable, amb zones de joc d'equilibri, amb la generació de nous punts d'aigua i espais d'ombra natural. També renovarà el sòl per tal de millorar els drenatges i aprofitar les aigües pluvials. L'Ajuntament ha destinat un pressupost que va de 130.000 a 150.000 euros per fer les millores dels patis d'aquests dos centres.